Hola! Avui a l'experiment de física i química estudiarem el pH dels analgèsics. Primer objectiu: determinar el pH d'alguns analgèsics d'ús habitual, com són l'aspirina, l'ibuprofè i el paracetamol. Segon objectiu: estudiar la influència que té el pH en l'absorció dels principis actius en l'organisme. L'aigua està formada per molècules d'H2O. La molècula d'aigua es dissocia segons el següent equilibri en protons i grups d'hidroxil. A l'aigua pura trobem una concentració de protons de 10 elevat a -7 mols per litre. Per tant, l'aigua pura té un pH de 7. Ja que el pH es defineix com menys el logaritme de la concentració de protons. Els analgèsics són un grup de fàrmacs que s'utilitzen per alleujar el dolor. Els més utilitzats són el paracetamol, l'aspirina i ibuprofè. Tots contenen a les seves molècules protons, per tant suposem que poden ser àcids si això és el que volem investigar. Per l'experiment necessitem el següent material: un morter, paper de pH, pinces, vas de precipitats, proveta, espàtula, mostres de medicaments i el guió. Col·loquem la mostra en el morter. Aquí tenim una pastilla de paracetamol d'1 gram i la triturem bé per alliberar el principi actiu, ja que les pastilles normalment contenen un recobriment plàstic. Mentrestant, utilitzant una proveta afegim 40 ml d'aigua destil·lada o un vas de precipitats, on dissoldrem la mostra. Un cop ben triturada, es trasbassa la mostra al vas amb l'ajuda de l'espàtula. Mesurarem el pH amb un tros de paper de pH com aquest. Simplement submergint-lo en la dissolució durant uns segons i posteriorment comparant el color que té amb l'escala de colors. Per al paracetamol, el color se situa entre 6 i 7. Tots els analgèsics estudiats són àcids febles. El paracetamol té un pH de 6,5, l'ibuprofè de 6 i l'aspirina 2,5. El pH és un factor important en l'absorció dels fàrmacs. S'absorbeixen millor quan estan protonats, és a dir, en medi lleugerament àcid, com el de l'estómac amb aliments o el de l'intestí prim. Aquest vídeo ha estat realitzat pels alumnes de quart A de l'Institut de Tortosa.